El seminari que presentaré és una síntesi de la meva tesi doctoral que du per títol la reanàlisi dels minimitzadors negatius en el contínum romànic pirinenc. Presentaré una primera aproximació a la variació sintàctica pel que fa a l'expressió de la negació en els parlars catalans, però també fent atenció als parlars del contínum romànic pirinenc, és a dir, l'occità, l'aragonès, el benasquès. Concretament, i per acotar el camp d'estudi, em concentro en els minimitzadors, que són noms que indiquen quantitats petites o insignificants d'alguna cosa, per exemple, pas, molla, mica, gota, específicament pel que fa a aquests elements, tot i que podríem pensar que són elements que mostren una variació de tipus lèxic, podem veure que en el seu ús hi ha una variació de tipus sintàctic. Per això, els estudis de sintaxi dialectal ens permeten aproximar-nos a aquest tipus de dades des d'una òptica diferent. En aquest sentit, repassaré els diferents valors d'aquests elements, per exemple, com a quantificadors de grau. Un exemple seria no m'agrada gota, no m'agrada molla, etc. Però aquests elements també es poden separar de la quantificació i usar-se pel que se n'ha dit un reforç de la negació, és a dir, per exemple, no vindré pas, o en algunes zones del Pirineu no vindré cap, i s'està negant la pressuposició anterior que aquesta persona o qui sigui vindrà. A més, el que és interessant de veure és que alguns d'aquests elements poden arribar a ser les marques de la negació racional, de manera que tenim coses com vindré pas a la zona del Rosselló, fins i tot també cap a la zona occitana, altres exemples interessants en aquest sentit. Per tant, una aproximació a la sintaxi de l'expressió de la negació és interessant per tres motius fonamentals. D'una banda, perquè permet traçar les isoglosses sintàctiques i aproximar-nos a aquestes isoglosses, és a dir, què vol dir que hi hagi variació sintàctica des del punt de vista del territori? Com són les isoglosses sintàctiques? Un altre component molt important és que conèixer detalladament com són les diferents varietats pel que fa a la sintaxi ens permet comparar-les, i en aquest sentit podem aproximar-nos a entendre com funciona el sistema de la llengua des d'un punt de vista, podríem dir, teòric més generativista. Alhora, i això és molt interessant per a la nostra llengua, entendre la variació sintàctica, és a dir, com varien o com els parlars tenen diferents estratègies per expressar la negació, pot ajudar als processos de codificació de la llengua. I això, com deia en el nostre cas, és fonamental. Per tant, a través d'un estudi que combina la descripció i la teoria, fem una simbiosi que el que vol és conèixer la riquesa dels nostres parlars i, en definitiva, entendre el llenguatge com un sistema òptim i eficient.